Encara no s'ha alçat el dia i Agres ja està en marxa. Tots pendents d'este home. Alegreu-vos, compatricis, de la nova que he portat. Veniu amb mi a la plaça, que allí faré el meu relat. Sergio fa d'ambaixador. Representa Gaspar Tomàs, un pastoret que vivia per estes terres, allà, pel 1484. Gaspar Tomàs era un pastor de la Serra d'Agres, que tenia el seu ganao, com antigament, i era un pastor que estava mancat, no tenia un braç. I un dia, l'home, pujant per la serra, va veure en un llidoner que n'hi havia una imatge, no ho tenia molt clar, s'acosta i veu que és la Mare de Déu d'Agres. I des de fa més de 500 anys, la Fila dels Pastorets s'encarrega de mantenir viva esta tradició que recrea aquells fets. Què fa falta per a ser pastoret? Pues, sobretot, molta devoció a la Mare de Déu, perquè si no sense la Mare de Déu no val la pena que t'apuntes, perquè això és Mare de Déu i Mare de Déu. O sigui que hi ha algun dinari per mi. Ser ambaixador és el major honor que puga tindre un fill d'Agres i un pastor, per supost. Pues a contar-li la notícia al poble, que és fatal. Mos acompanyeu, no? Anem per allà. Va, anem. La dedique al poble d'Agres, a la Mare de Déu i a la meva família. Com és este dia? Este dia és fantàstic, emocionant. Puges emocionant. Perquè és que és una cosa que no se pot dir en paraules. Als 84 anys a Marita no li pesen ni la matinada ni les costeres. Esta Mare de Déu és coneguda, és la més visitada, després de la Basílica de València, la més visitada de tota la regió valenciana. És molt agradable vindre així i sentir que s'ompli el cor. Arribats a la plaça, comença l'ambaixada. Diu la tradició que en aparèixer la Mare de Déu va obrar un miracle en el braç que al pastor li mancava. La mare i el fill, el meu braç fort m'han posat, que com vosaltres sabeu, el meu cos n'estava mancat. I perquè no ho dubteu gens, mireu-lo! Mireu-lo, el meu! Però la Mare de Déu d'Agres és que em porta una alegria perquè me'n recorda de tots. Per això, tots els anys vinc. Com ho portes dins des que eres xucutigua, entonces és una cosa molt... És que no n'hi ha paraules per explicar-ho, has de sentir-ho. I com va passar fa 500 anys, després de conèixer la notícia de l'aparició, Agres peregrina fins al santuari. És un poble enamorat de les seues tradicions i les viu amb moltíssima emoció. Veniu, que és la vostra mare! No tingueu por. Acosteu-vos-hi. Dalt, el poble es troba cara a cara amb la seva benvolguda patrona.